Périscope sur France Bleu Roussillon avec Sébastien Girard. Obrim ara espai ecològic amb la Marina Binàs, amb qui seguim parlant d'aigua. Exactament. Avui, gràcies a Nicolás Garcia, vam parlar d'aigua i avui continuaré. Seb, saps en què gastes més aigües a casa? Amb rentadents, no. No. La majoria del consum d'aigua a casa és degut a la higiene. Més de la meitat de l'aigua que gastem entre rentar-se, anar al lavabos, són més de la meitat. Després venen les despeses dels aparells com la rentador i el rentaplat. Per la resta, més minoritari, és la neteja de casa, la cuina. I només 1% del nostre consum d'aigua és per beure. Això que representa econòmicament i ecològicament? Per cada persona, vull dir individualment, representa un total anual de 55 metres cúbics d'aigua. Actualment són 4,14 € al metre cúbic i doncs al cap d'un any són un poc més de 220 €. Per cada persona? Per cada persona, exacte. I a nivell ecològic, evidentment, representa una despesa enorme anual amb la pèrdua d'aigua portable considerable. Quins consells podem arribar a donar a la gent que se'ns escolta per mirar d'estalviar una mica d'aigua? Mira, hi ha diversos consells. El primer, super simple, però molt sovint oblidat, és tancar l'aixeta. Perquè quan ens rentem les mans, les dents o que rentem els plats, no necessitem que l'aigua flueixi així en continu. Doncs tanquem les aixetes. També, molt fàcil, un altre gest és utilitzar la rentador i el rentaplat quan són plens, no mig buits. I podeu fer servir també paper reciclat que necessita menys aigua per fabricar. I també una cosa que podeu fer és investir a casa per estalviar a llarg termini. Per exemple, podeu instal·lar a casa una cadena a doble canal per a l'ús del water i això us estalviarà 1 litre d'aigua a cada vegada. I si voleu més consells, podeu anar a la nostra web on penjarem pàgines web per us ajudar.